I ara és el moment de l'entrevista al despertador d'U Ràdio. Continuem el despertador aquí a U Ràdio i Àngel Miñana ja m'està dient que avui tindríem un convidat d'estos que mos estimem molt, que és el director de cine Manel Raga, per parlar de, podem dir, el seu treball dins de Món Filmat, que era l'entrevista que ens ocupava precisament aquest espai ahir a la mateixa hora. Efectivament, esta setmana és Món cinema, Filmat. Cinema, cinema i cinema, que a mi, ja saps, que també és la meva professió, sí. I m'encanta, i més tenint a un gran professional com Manel, aquí als estudis d'U Ràdio. Molt bon dia. Manel, ja estàs presentat. Bon dia, què tal? Una persona estimada. Molt ben un professional, l'alfombra roja que t'han tirat. Tu què vols més? No ho sé. Penso que des que comencem Món Filmat ja podríem acabar. Ja. Hasta aquí tot va bé. Després ja veurem. No? Món Filmat però... comença avui en posta, tot i que el cap de setmana passat ja ho vam dir, també va tindre, no, com esta sessió inaugural, etc. Ara arriba lo gruix de Món Filmat i arriba l'apartat faldut també de Món Filmat. I aquí, Manel, entres tu en joc al 100%. Primer, perquè... És que Xavier mos va dir que va ser una excusa perquè tu volies que es projectés una pel·lícula i diu, hem tingut que fer tot especialment perquè se fiqui aquesta pel·lícula. Està bé saber què ha dit ell, així jo... Sí. Jo, Xavier, m'he xivat, vale? Això, que tu tenies moltes ganes de que se fiqués una pel·lícula i que vam fer tot el possible perquè en l'excusa d'aquesta visió, no? En aquesta visualització, pues, se creés un espai de Món Filmat també. Manel, per al·lusions, això és veritat o no? Més o menys. No, no, sí, té raó. A veure, d'alguna manera, bueno, perquè això és, fa dos anys, no? Fa dos cursos almenys que estem amb iniciat a fer el cicle Victòria Sabuda Ulldecona, no? I llavors és com que per celebrar la supervivència, per celebrar que seguim i per celebrar que estem programant pel·lícules aquí, que la cosa està anant bé i que estem fent una proposta molt decidida pel cinema, per un tipus de cinema d'autor que portem a Ulldecona, no? I això, doncs, vulguis o no, doncs, fa que ens aproximem a l'altre, al que diria que és el festival més important de cine a les Terres de l'Ebre. Hi ha hagut una comunicació durant aquests dos anys i, per tant, una col·laboració que ara s'ha fet efectiva en una de les pel·lícules que nosaltres hauríem de programar o que jo volia programar aquí, pensant que podia entrar en Món Filmat, podia tenir molt de sentit portar-ho, doncs, a una projecció directament a l'aire lliure i on dialogue directament en el paisatge, no? I aquí és on entra la pel·lícula que programarem el dissabte i on entra esta col·laboració. Doncs vinga, va, anem a explicar-la i anem a fer 5 cèntims, no? Perquè això serà el final d'una trilogia que ja has estat passant al cicle Victòria i Savoy al Teatre Orfeo Montsià, però se surt del teatre per anar al paisatge, que és el que a Món Filmat és com un personatge més, no un protagonista més. Exacte. Sí, és una pel·lícula a la que passarem, que és una pel·lícula iraniana que forma part d'una trilogia. Diguéssim, la primera edició de Victòria de Savoy vam passar on està la casa del meu amic, que és la primera de les pel·lícules. La segona és I la vida continua, la vam passar, crec que va ser cap al novembre d'aquest any, bueno, l'any passat, millor dit, i pues, de manera natural ara ja anàvem cap a la tercera, no? I dic que és una trilogia però que es pot veure perfectament de manera, o sigui, no necessites haver vist la primera i la segona per veure la tercera, que és la que veurem, que és la que veurem ara i que es diu, el títol és Entre les Oliveres i d'alguna manera ens hem agafat en això i amb un filmat, no?, perquè tingués el sentit del món poder-ho portar a un escenari com el de les Oliveres Mil·lenàries de l'Arion, que crec que pot ser una experiència xulíssima. O sigui, la pel·lícula és espectacular, la pel·lícula per mi no necessita... Vull dir que podria ser vista a qualsevol lloc i continuaria sent una experiència realment molt bonica, però és que a més... han pogut... Convida, no?, a fer això, en aquest espai, no? I Món Filmat, que com Món Filmat, com diu Lídia, que el paisatge és tan important. Per a tu, quan tu fas pel·lis o qualsevol tipus de producció, ets també una persona que se fixa molt en el paisatge? Ja t'ho dic jo, sí, i és molt meticulós. Home, però voldria que em respongués que ja ho sabia, però vull que em faci algo més profund. Ja està. Jo vaig treballar amb Manel Raga un estiu i anàvem a gravar reportatges de festes i notícies i no et pots ni imaginar com s'estudiava cada plano i cada detall. Això només per una notícia, imagina't ja per una pel·lícula.
Pues per una pel·lícula passa que vaig en tanta... intento anar tan en detall que després me costa acabar-les pues, de 5 a 10 anys cada pel·lícula que faig. Molt bé. Bueno, això passa amb la Sagrada Família. Això, és el James Cameron, és el James Cameron de les Terres de l'Ebre. No sé si és la millor comparació, però que me compl... Home, per lo que li costen fer les pel·lícules, sí, que me complico la vida tot el que puc, això ho puc garantitzar. I sí, evidentment, el paisatge per mi és superimportant. O sigui, jo crec... Sí, a vegades m'intento explicar per què faig cine, segurament a vegades hi trobo relacions en el propi paisatge que he tingut al meu abast, en el que he crescut, i és una manera de relacionar-se també en el propi entorn i dialogant en la càmera, mm-hmm. no, en aquest sentit, i sí. Com diu Lídia, és molt, molt important, sí, sí. O sigui, anivellaria el paisatge pues, en qualsevol altra cosa que al final tens davant la càmera o com una persona, no? És un personatge, que al final també és la, la idea que m'han filmat mos porta en les seues propostes. Molt bé. Això, per tant, per un cantó, eh? Ja mos queda clar el tema del final d'esta trilogia, dins de les Oliveres Mil·lenàries, esta pel·lícula final que pots veure havent vist les altres o no, això, independentment. Una cosa pràctica, Manel, si jo sóc una persona normal i corrent... Ara estic... les preguntes difícils. Que estic... És que però pareix... preguntes pràctiques... Manel, perdona. Lídia, perdona que te talle. Perdona. És que això pareix un examen de selectivitat, hòstia, però oral. Hòstia. Tens a Manel acollonat. Cada pregunta que em fas... Ja està suant. Fa rato he dit que avui trobo que fa fresquet, ara estic suant. Ara està suant. A ja mi, suant. Home, que... me fica a mi esta prova... És molt senzill, Manel. Si jo sóc una persona que estic escoltant l'entrevista i vull anar a veure-la, agafo el cotxe, puc aparcar allí, hi haurà cadires, m'he de portar alguna cosa, no? És la part pràctica. Ah. Esta part pràctica... Li preguntes a Javier, no? No portes la logística, no? No, la part pràctica és... la al pel·lícula marge. És a les 10:30 de la nit. Evidentment hem d'esperar que sigui de nit per poder veure la pel·lícula, perquè si no... No es veurà res. Llavors, què passa? El que m'apareix que és molt bonic és poder arribar allí. Aquesta pel·lícula es veurà, la pantalla estarà al costat, al bancal de dalt, d'on està l'olivera més vella. Mm-hmm. No? La Mil·lènia. Exacte. Bueno, vale. Hi ha diverses pel camí. Llavors, jo crec que també el bonic és això. Arribar hasta el lloc. O sigui, que tu ja fas este camí. No és que arribes allí, aparques i tens la pantalla davant, sinó crec que també és bonic que tu ja hagués de fer este camí en este moment de que es va fent de nit i arribar i trobaràs la teva cadireta. Mm-hmm. Ja me l'encarregarem de que hi haguem cadiretes allí. Tot està en marxa, pel que m'han dit. Avui estan les cadires allí. Ah. Segur vol anar a la lluna. No ho diguis fort. Segur anirà a buscar-les i se'n no, va cap a casa. Eh? Suposo que donaré candados. I... No, bueno. Tenen totes un candado. La qüestió és que s'estan organitzant ja. Molt bé. I hi haurà cadires i després, això sé que no controlo de tant, no sé si inclús hi haurà un puesto on se podrà menjar un food truck, no ho sé, però jo crec que sí que és una hora que et permet... Si realment te vols muntar per anar, pues a mi ja ho fem-ho set antes i després anar a veure la pel·lícula. Genial, ja està. Veus, era molt fàcil. Ja tens la resposta resolta. Molt bé. A partir d'aquí, entrem al bloc 2, perquè Manel Raga, com a director de cinema, també vinculat en món filmat i en l'Escola d'Art de la Diputació de Tortosa, organitza un taller de cinematografia, no? Un taller de cine. Això s'havia de fer, però se va anul·lar i se fa... ja definitivament a partir del dia 17 de juliol. Exacte. Vale. Pues entrem a explicar la part 2. Sí, ara quan se fica la cosa... Se fa. Vinga. O la intenció és fer-ho, claro. No. Va ser tot una miqueta precipitat. Les intencions eren molt bones, però sí que vam veure que era necessari pues, deixar una miqueta més de temps, poder comunicar bé que es faria este curs i què pretenia ser, no? I sí que finalment serà del 17 al 21 de juliol a Ulldecona, de 4 a 8 de la tarda. Això, la informació... Bàsica. A un nivell pràctic. Vale. Bàsica. Ja hem dit alguna cosa, no? Vale. Això... En què consistirà esta formació? Esta formació. És que jo crec que... hi ha dos jo tinc moltes preguntes a fer-te, però jo crec que hi ha dos de claus. Sí. Primer, què es farà en esta formació i qui pot accedir? Perfecte. Què es farà en esta formació? Bueno, això és d'entrada dic que és un projecte que fa temps que persegueixo, o sigui, que la meva idea també, igual que el fet de portar un cicle al poble, el fet d'intentar pues, organitzar aquesta projecció especial al poble, per mi és una cosa que estan fent cine i estan normalment passant més temps fora d'aquí que aquí, per mi era molt important el factor d'intentar portar certes coses i propostes i un determinat tipus de cine a una regió com esta, i a un poble, i que crec que moltes vegades hi ha un tipus de cine que té molt poca visibilitat, no? Llavors aquí tot això forma part de lo mateix, igual que la mateixa idea d'organitzar un curs o un taller que no va dirigit, en principi, va dirigit tant de persones com que es volen dedicar o que pensen que el cine els interessa molt o la direcció de cine,
Pot ser aquelles persones que tinguin inquietuds, exacte, del món del cinema, del món audiovisual, que vulgui una experiència, exacte, com una persona que realment ho té molt clar, diu, ostres, aprofito que a les Terres de l'Ebre se fa un tipus de formació de cinema i em vull inscriure en este curs. Sí. Perfecte. Jo crec que és important saber-ho perquè no està tancat a ningú. De vegades imposa una mica, no? No, no està tancat. Van a fer un curs de cine, dius, jo aquí no clar, encaixo. És que jo tinc una pregunta, Manal, també, i és que me sorprèn, no sé si a tu te passa igual, que a les Terres de l'Ebre ens caracteritzem per tindre estudis d'art visual i plàstica, tenim estudis de dansa, estudis musicals, i som bandera de tots aquests tipus d'arts, però me sorprèn que tenim un dels llocs més emblemàtics de la península on grans produccions venen a rodar aquí, no hi hagi cap tipus de formació. Bueno, pues també és justament per això la voluntat de no d'instaurar-se, no, però sí que d'entrar, d'oferir algo que... De fer una petita escletxa per a veure què passa. Sí, sí, per a veure què passa. Ja fa quasi que 2 anys que estic intentant a veure què passa. Bueno, entre totes aquestes coses costen moltíssim. No, clar, eh? Poden costar, però crec que també són molt boniques i molt gratificants també ara he agafat la confiança arran de fer tot això que deia, no? Tot això abans. I sí, jo crec que en un món en el que vivim, que és que està per això superpoblat d'imatges, una cultura visual, vull dir, és que està per tot arreu, sí que està molt bé pues, poder-ne parlar, poder ser una miqueta més reflexiu en tot això, veure com me puc jo expressar a través d'aquest llenguatge, de quina manera puc llegir, no? De quina manera aprendre també a llegir les imatges, aprendre a ser, no? Pues a tindre unes eines com a espectador. Tu ets profe de llenguatge audiovisual? Allò d'analitzar plano a plano? No tant, però a mi sí que m'interessa molt com cada pel·lícula, com cada escena, com cada plano, per què, no? I com cada director, m'agrada trobar directors que cada un s'expressa pues, d'una manera diferent, perquè cada un veu el món i el vol comunicar-lo d'una manera diferent. I això també és una mica, anant cap al curs, és intentar que les persones que vinguin tinguin més experiència o menys, intentar pues, a través de lo que seria un primer, no? Al final una primera empenta, no? I acompanyar aquest procés d'intentar que cada un, a través d'exercicis molt menudets, s'expressi d'una manera que se senti còmode i que sigui pues, personal. No intentar dir, pues, mira, quan hi ha una situació tal, s'ha de gravar d'aquesta manera, això no va per aquí, sinó que sempre buscar que en funció de cada persona, no? Intente trobar la manera en què es pot expressar. Jo no sé tu quan vas estudiar la carrera, jo almenys era este tipus de plano vol dir això, l'altre tipus de plano fas això, i quan me'n recordo el primer curs que vam fer la carrera, que tothom no seguia com les indicacions absolutes de aquí el picat significa... Sí. I això no hi ha cap llei, així. No hi ha cap llei, i crec que per això crec que inclús quan hi ha educació al respecte aquesta cultura visual moltes vegades acaben el que seria estereotips de tot, no? I crec que el bonic és que cada un faci el propi, que això sona molt bé i és un procés que costa. Costa molt, cadascú tindrà el seu propi llenguatge. Claro, cada un tindrà el seu propi llenguatge, però al mateix temps tu quan vas estudiar el primer dia, inclús jo he viscut aquest procés de que t'agrada tindre les certeses de dir, ah, no, perquè tot és molt difícil, o pareix molt difícil, i per fer tal cosa necessites fer tal. Llavors jo ja ho he après i ja estic més tranquil, i el dia que vaig, no, tindré pues, mi mateix més confiança. Però crec que s'ha de trencar una miqueta això perquè cada un trobi aquesta manera d'expressar-se que se senti més còmode. No? I això és el que intentarem fer. A on? Menys mal que està Àngel allí. Sí, sí, sí. No, perquè... Que lluguia tot mira, molt bé. Vols que et sigui... Vaig a ser molt sincer. És dijous al matí, vaig a ser sincer. És que jo crec que este curs tindria que estar ple de gent perquè la gent mos ha d'estar escoltant. Perquè no saben la sort que fa... Tu t'he de dir què passa, igual. Jo quan vaig començar a estudiar, això era com algo extraterrestre. No? Sí. Tot era molt nou, ara tothom fa vídeos, però tu parles d'una altra cosa. Que crec que és molt important que la gent que es vol dedicar a això o que tingui inquietuds, que ho aprengui, que tingui aquesta primera experiència coneixent el que fa, que cadascú se descobrisca en ell mateix, en aquest llenguatge, que a través d'una càmera se poden mostrar tantes coses tan importants. Com se poden inscriure, com se poden apuntar, què han de fer? Fas descompte en carnet jove. Fas descompte en carnet jove. En família nombrosa també. Ara se porta molt els carnets. Tot això m'apareix molt. Bueno, sí. Estaria molt bé. No estic al corrent dels descomptes, però és un curs que cal entrar a la web de l'Escola d'Art de... Molt bé, de la Diputació. Exacte.
i a partir d'allí... Doncs... A Tortosa, eh? Diputació de Tortosa. Sí, bueno... Diputació de Tarragona a Tortosa. Exacte, exacte. Per ser així més exquisit. Exacte. I allí, i des d'allí poden... I des d'allí trobaran el curs i des d'allí podran fer la matrícula. I és això, doncs són 5 dies que et dic que... Jo ja també he parlat amb gent que d'entrada els imposa una miqueta o pensen que no, ells potser no són el perfil perquè tenen curiositat però que potser els hi fa cosa i no, jo... I tinc l'experiència d'haver fet alguna cosa molt similar a altres puestos, això és un curs molt similar, l'he fet a Croàcia, el vaig fer a Bòsnia, que és on jo vivia fa un temps, i he anat sempre molt bé i els perfils de gent que venia eren molt diferents, però sempre crec que es pot trobar la manera de que cada un... Efectivament. Pugui enriquir-se de tot aquest procés. No? És molt fàcil. Jo mentre estàveu parlant, ho estava provant, ahir he entrat a Escola Art Tortosa al Google, ahir he posat l'Icona, el buscador de l'Escola d'Art, i de seguida te surt taller en cinema d'autor, en Manel Raga, del 17 al 21, de 6 a 8, preu 80 euros, modalitat presencial, àmbit arts audiovisuals, dura de 20 hores, i l'espai, l'Ajuntament d'Ulldecona. No, se fa a Llecona. L'Ajuntament d'Ulldecona. Així que... O sigui, d'alguna forma... És ben senzill i cliques a apretar i a més veus una foto de Manel... En plena acció! Veus una foto de Manel en el moment de gravar la gallina, vull dir que... Ha intentat buscar tu la millor gallina? No, gravant. Gravant, sí. Sí, aquí surt un arsenal... I a més, tota la fitxa de què es farà cada dia. Més o menos. La fitxa la vaig haver de fer, però si hagués sigut per mi, potser no hagués sigut tan detallat. Tan detallada. Ja anirem bé, també. Sobre la marxa, que es diu. No, tampoc és sobre la marxa. Bueno, vull dir que ho tens... Però vull dir que més o menos anirem bé, anirem mirant... I suposo que si el grup també va creixent en el grup, i depèn del que te doni, que en fareu. Això és un camí que vas fent, en els dies que tenim junts, doncs anirem fent, i ja està. Jo crec que està molt bé, que això és un xollo. Així que apunteus, ja fins al dia 16-17, ves aquí. Hasta el 17 pel matí, jo sí, penso sí, que... Sí, està obert per poder-se apuntar. No, m'has dit que estava abans. Limitat a 15, no? Vull dir que... Sí, bueno, jo d'entrada, és un curs per fer poca gent, perquè lo bonic és que pugui ser 15, molt pròxim. 15 són ampella, 15 crec, jo recordo haver dit més 10 o 12 que 15. 15, però bueno, va, per ficar 15, fiquem 15, no? Però vull dir que en principi, no... entre 5 i 10... És el que t'anava a dir. Serà molt íntim, d'alguna forma, vull dir que serà molt pròxim, bàsicament. Molt bé. Escolta, Lídia, jo crec que queda molt clar, també ho ficarem a la nostra web, l'enllaç, perquè puguin entrar. Moltes gràcies. I que se faci la inscripció. Aquesta gent jove que té inquietuds... Que s'avorreixen a l'estiu. I ja no és que s'avorreixen, sinó que volen tindre un primer contacte. Ostres, teniu l'oportunitat de vindre a Ulldecona. Són 2 horetes cada dia. Són quatre. Bueno, qui diu quatre, però diu passa dos. Passa volant. Tu tens a Manel davant i et passa volant. Sí. I és de tard, perdoneu. Jo no m'he entrat. Sí, és de tarda. Pues escolteu-me, és que no hi ha més. Vull dir, a les tardes, després voreu a la piscina i ja està, i a refrescar-se. A més, se fa molta pinya. A mi... Després farem una cerveseta per aquí, també. Això és important. I a quina hora comença? A les 4. A les 4, vale. 4, si arriba una miqueta més tard, passa 4-8, 4-8. 4-8. No, no passa res. Ara mateix tots són facilitats. Fem tot el que possible. Jo crec que igual jo m'apunto. La veritat és que, te ho dic de veritat, crec que és un goig que es feien coses així. Inclús sé que si això va bé, podríeu portar inclús a fer masterclass de molts de directors de cinema, sí, que estarien si encantadíssims estem, a baixar aquí a fer classes... Bueno, sí, ja ha passat, dins del cicle ha passat i continuarà passant, perquè espero que l'any que ve continuem, i sí que la gent ve encantada i continuarem portant també directors i sí. Això, la idea és seguir en esta línia. Pues la idea. I nosaltres estarem aquí per explicar-ho. En este matí de cinema. Portem una setmaneta que m'agrada. Sí, que portem una setmana de pel·lícules i només va faltar que aquesta setmana van fer Titanic també a la tele ja. Ah, també? També se va fer. Ja tenen una gran planeta, no, que m'estàs contant. Se va enfonsar l'audiència. La gent està cansada tant de barco. Ja, sí, no va anar bé. No va acabar d'anar molt bé, no, Lídia? Ho sento molt, però la gent ja l'ha vist. Després de 25 anys, no sé si algú l'ha vist. No se salva ni Titanic. No se salva ni Titanic. Ni Titanic se salva, que veig jo. Però sí, si portem una setmana de cinema, també parlem amb Lluís Ortega, que demà, també... No? Demà, divendres. És que porto ja un grigall de dies
Demà divendres parlarem amb Lluís Ortega, que han fet un fan film d'Indiana Jones, sí, sí, que porta més de 300.000 reproduccions. 300.000 reproduccions? Això és molt. Déu-n'hi-do. Això és, bueno, molts de números. Després d'esta entrevista això, superarem, perquè sí, hi haurà un munt de clics. Porta no sé quantes visualitzacions, ja vols, que quasi més que la pel·lícula que s'ha estrenat fa poc al cine. Molt bé, molt bé. Pues bueno, Manel, moltíssimes gràcies per haver vingut pues a este matí a U Ràdio, i esperem que tornigues per a parlar-nos d'esta valoració de com ha anat esta formació que portareu estos dies. Pues encantat de tornar a vindre. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bon dia. Vinga, que nosaltres seguim. Anem a publicitat i continuem més cosetes.